Splendid Foods és una companyia que la meva dona Anna i jo vam comprar el 2010, que es dedicava a la fabricació de fuets i llangonisses, i el que hem seguit fent és fer aquests productes, però amb un enfoc totalment disruptiu de com s'havia estat tractant aquesta categoria de productes. El 2010, quan comprem la companyia, el que fem és assentar les bases, no? I és dir, escolta, veiem aviam què és el que tenim i amb què podem treballar. I el que ja veiem immediatament és que hi ha una possibilitat de treball amb tot el que és el camp de la recerca i la innovació en producte. El que fem inicialment és precisament treballar en aquest sentit. En el 2011 és quan ja llancem tota aquesta categoria de productes Accentis sense al·lergens, i paral·lelament és quan veiem que diem, escolta, ja tenim una infraestructura molt bona, anem a analitzar, anem a fer una auditoria externa que ens ajudi a dir, escolta, quin ha de ser el camí que hem de traçar per arribar al final a una companyia amb alt nivell de tecnologia implementada. Com a indústria 4.0, tu tens que agafar i segmentar aquelles fases que són més fàcilment aplicables i les més difícilment aplicables. El que nosaltres vam fer va ser segmentar l'estructura de funcionament de la companyia amb la fase inicial, diguéssim, des de la recepció de la carn, amb tot el procés de picat, amassat, fins l'embotir. Una segona fase, que era el procés de secat, on ja disposàvem d'una molt bona tecnologia. I una tercera fase, que és la fase en la que tu ja despenges el producte i el prepares per entregar-lo al consumidor amb totes les diferents etapes que hi ha aquí dintre, fins a entregar-lo fins al cas del consumidor. I segmentant aquesta activitat en tres fases, el que et permet és anar centrant les mesures que cada una d'elles necessita per anar implementant aquesta indústria 4.0. Què vam fer nosaltres? Primer vam treballar en la part d'expedicions fins a un nivell, després ens vam centrar a la base de la producció i com a últim vam deixar la part del procés productiu del que entendríem com el procés de curat, que és a més on és més intensiu en capital perquè necessitem més espai, més temps de duració del producte dintre casa nostra. En aquesta segona fase del procés productiu, el que l'anomenem el de la curació, és on Eurecat ens ajuda a desenvolupar un projecte que el vam anomenar embotits. Aquí del que es tractava era d'analitzar tot el conjunt de dades que ens pot proporcionar un procés de curació per veure com podíem optimitzar aquests processos respectant sempre la qualitat del producte. Partint de la base de la col·laboració amb Eurecat, el que podem veure és que el que necessitem és prendre dades a gran nivell del que es considera el Big Data, aplicant sensòrica a tots els diferents àmbits, des de la captació de temperatures, humitats, el moviment de l'aire, com es belluga la humitat dintre de l'assecador, com evolucionen els pesos dels productes en diferents alçades, en diferents posicions dintre l'assecador. Tot això barrejat és el que ens permet que Eurecat ens faci un anàlisi de model predictiu que ens permet, a partir d'aquí, definir un estàndard de com hem de fer bellugar aquest aire i aquesta humitat dintre el procés d'assecat, que alhora el que ens fa és escurçar el procés productiu sense mermar la qualitat. Hi ha un gran segon efecte, que és que ens permet augmentar fins a un 20% més la cabuda dintre dels assecadors sense malmetre la qualitat del producte. I per tant, això el que demostra és que per molt petita que sigui una companyia, una pime com som nosaltres, no tenim per què renunciar a la indústria 4.0. És un tema d'esquema de treball i com tu afrontes la tecnologia dintre del teu procés productiu. Eurecat ens aporta dues coses bàsiques. Una és la seva proximitat i la seva manera d'entendre com són les companyies catalanes. I això és un tema importantíssim perquè les pimes ens hem d'adaptar a les noves tecnologies, però també has de tindre un interlocutor que t'entengui. I per tant és molt important aquesta mentalitat de proximitat que té Eurecat. I alhora hi ha una cosa molt diferent. Les pimes no estem capacitades a tindre grans coneixements en tots els àmbits. Per tant necessitem gent que ens pugui acompanyar i en aquest sentit un centre com Eurecat t'acompanya amb una excel·lència en el treball terrible.